Vam venir també a sentir-vos. Una de les coses que trobo que falta o que no acabem de fer, jo crec que tots tres teniu clar que hem d'il·lusionar, és el que esteu intentant fer i us ho agraïm molt, però aquesta desgana, aquesta depressió i això té unes causes i les causes també les hem de tractar i no em sembla que ho haguem fet. Vull dir, si l'1 d'octubre vam guanyar, que ho tinc claríssim, el mateix d'octubre hi havia gent del govern que deia bueno, aixequeu la papereta i després de llavors, com deia el Damià, la descampada va ser, doncs, tot això, no sé si algú ha fet feina per arreglar-ho. Ho necessitem també. Fem primer les preguntes i després mirem de respondre, perquè igual es repetirem coses i així ho agrupem. Hola, bona tarda també, gràcies a tots. M'agradaria exposar dues idees i posar-les sobre la taula fent referència una mica al que heu dit vosaltres. La primera, que no sobra ningú, jo afegeixo, és que no sobra especialment a tots aquells que han acumulat l'experiència d'aquests anys. I l'experiència del 2017, del 2019 i de tot el que ha vingut. Perquè els catalans, jo no sé si sempre hem sigut així, però som com bastant ingenus, ens sembla que perquè tenim la raó ens la donaran, que fem pedagogia que ho pensarem a tothom, etc. I llavors sempre caiem en aquest error. I una generació nova tornarà a caure en aquest error perquè em sembla que som així. Per això cada 50 anys diuen que s'ha de bombardejar Catalunya o Barcelona, perquè una nova generació tornarà a cometre els mateixos errors de sempre. Per tant, jo confio més en la gent que ha acumulat aquesta experiència, que ha viscut la repressió, que ha viscut la presó, que ha hagut d'anar a l'exili, perquè com que aquesta vegada no els han pogut afusellar, no els han pogut matar, doncs jo crec que aquesta experiència és la que ens servirà per anar més lluny la propera vegada. I la segona idea és que, com dèieu, estem molt desanimats, no hi ha il·lusió. I per què no hi ha il·lusió? Perquè ens sembla, amb aquesta ingenuïtat que deia abans, que hem de tornar a fer les manifestacions que fèiem. D'1,5 milió, i és evident que això jo crec que no les tornarem a fer. Però és que no caiguem en l'error. Aquelles manifestacions estaven molt bé, però ja estan passades. Allò no ens va portar a la independència. Aquestes manifestacions, si les tornem a fer, no ens portaran a la independència. Per tant, no visquem d'aquesta il·lusió, no siguem ingenus una altra vegada. Per aconseguir la independència hem d'il·lusionar-nos tots, quants més millor, evidentment, però no fan falta 1,5 milió de persones, fan falta un 10%. 150.000 persones amb ganes d'arribar fins al final. I aquestes persones amb ganes d'arribar fins al final són les que han tingut aquestes experiències, que sabem com ha contestat l'Estat, quines armes utilitza l'Estat, i sabem que hem d'anar fins al final amb la contundència i la seguretat que faci falta. Ja no calen les manifestacions, calen 150.000 persones que vulguin arribar fins al final. Bona tarda i gràcies. Tots heu fet cites, jo començaré amb una cita també, deia l'Ernesto Guevara de Che, que si lluites pots perdre, si no lluites estàs perdut, i que l'única lluita que es perd és la que s'abandona. Vull començar així perquè us aniré interpel·lant una mica, crec que cada una. M'ha anat molt bé que parléssiu del passat de l'independentisme i del present, del futur. N'heu parlat poc, no sé si us putejaré ara fent la pregunta aquesta o no. Heu parlat que es torna a necessitar unitat, però no heu plantejat cap proposta. Suposo que la fórmula màgica no la teniu, si no estaríem parlant d'això. Però sí que el Toni ha dit que hem de tornar a recuperar l'esperança. M'agradaria saber com, perquè també hem parlat que l'independentisme, això crec que ho ha dit el Damià, va declinant, va endarrerint. Jo crec que no, que és que senzillament la gent se'n va a casa, com deia el company que ha intervingut abans que jo, perquè està cansada, desmotivada o fins i tot se sent frustrada o enganyada. Heu dit també, heu coincidit tots tres, que hem perdut de vista l'enemic. Jo crec que el principal error no va ser perdre'l de vista, sinó canviar l'enemic. I segurament aquí tenim culpa tots o tenen culpa tots els polítics i partits. I per acabar, no, ja està, era això. Moltes gràcies per tot, els tres.
A veure, jo crec que una cosa que hem deixat una mica de banda és la credibilitat. I jo crec que ara, perdoneu, i potser és molt dur el que diré, però crec que tots els partits independentistes, mentre estiguin a Madrid, no fem el que ha dit el Damià de l'advocat francès confrontant a l'Estat, sinó pactant amb l'Estat, estan fent perdre la credibilitat i estan fent que la gent se'n vagi a casa. Jo penso que la primera reflexió és quins partits tenim. Són partits que van a darrere d'uns béns que venen per tenir números a Madrid i que estan pactant amb l'enemic. I mentre es vegi que estem a Madrid anant a pactar, a tenir llocs i a tenir política a fer, no farem res, s'anirà la gent a casa. Jo ho sento, és molt dur, però això ha passat a tots els partits independentistes. La CUP és ara pràcticament irrellevant. Esquerra Republicana tornen a estar els mateixos i són els que han posat a Illa de president. I Junts està fent valdre els seus 7 vots per fer política petita. Mentre fem tot això, perdoneu, però la gent s'anirà a casa. Ho sento, és la part de crítica que em toca. Jo anava una mica per aquí, d'aquesta senyora, i us volia preguntar jo penso que la desmotivació i el quedar-se a casa de la gent és veure dia sí, dia també, la competència i la desunió que hi ha entre els diferents partits polítics independentistes a Catalunya. Volia saber què en penseu.